Jurídics i Formació Especialitzada, que té l'honor d'acollir-vos. Per tant, seu benvingudes i benvinguts a aquesta casa de Contits, sempre és casa vostra. Perquè la nostra voluntat i perquè la pagueu, i per tant, considero-la de veritat casa vostra. I complau molt avui presidir, inaugurar, o com sigui, dir les primeres paraules d'aquesta sessió d'investigació. Sempre em passa en les sessions d'investigació que em criden d'una forma especial. És d'aquelles coses que ens sentim modestament orgullosos. I jo ho puc dir, perquè com el mèrit no és meu, doncs ho puc dir. En general, us donaré unes xifres que varen passar l'altre dia i que jo aquest matí explicava molt de passada a Catalunya, a Catalunya Ràdio, perquè penso que marquen aquesta importància de la qual jo parlava. Les nostres investigacions, les investigacions que es fan en l'àrea del CEFE, es publiquen a Recercat i, per tant, a través de la web del Recercat, estan a tot el món, estan a la web. La gent se les mira, alguns, i també se les baixen, les investigacions, a un nivell modest. Però així i tot, l'any 2012, o el 2013, parlo del 2013, hem tingut 67.000 consultes a les investigacions que ha fet el CERFE. Hi ha hagut 21.567, fins aquest matí, baixades d'aquestes investigacions. I els països, per ordre de més a menys, que han fet aquestes baixades, el primer és Estats Units, el segon és la Xina, el tercer és Espanya en el seu conjunt, inclús a Catalunya, el quart és Alemanya i el cinquè és França. Per tant, una primera, escolta, la satisfacció del director, que la gent que fa possible això, la gent de l'àrea de Marta Ferrer i del Manec Capdevila, que són els responsables directes de la investigació, tots els investigadors que participen, tots vosaltres, siguin capaços de fer coses que n'hi ha gent de la Xina o d'Alemanya que els interessa i que se ho miren i que no només se les baixen, sinó que de vegades ens troben amb la sorpresa de que venen aquí a interessar-s'hi. No fa ni uns mesos que a Bilbao una persona responsable de determinat tipus d'àmbits de formació de Corea del Sud es va apropar sense cap tipus de presentació prèvia a la Marta Ferrer i li va dir, escolta, hem vist les investigacions, alguna en concret que s'havia fet en l'àrea de menors, ens interessen moltíssim i si vostès no tenien cap inconvenient anirien a Barcelona per tractar amb vostès alguns aspectes que ens interessen de forma especial d'aquesta investigació. I està bé. Per tant, és una línia que jo he dit davant de vosaltres perquè una mica la comuniqueu no com a mèrit de l'Hernández, que no, l'Hernández no té cap mèrit més que ser entrenador, si és que l'entrenador té algun mèrit, com a mèrit d'una institució que és una institució catalana i que intenta treballar per fer les coses ben fetes, sabent que hem de millorar i que encara en queda un camí per recórrer, però que aquest camí que hem recorregut en 30 anys, el dia 6 de desembre, que acaba de ser, farà 30 anys, ha fet 30 anys de la creació d'aquest centre, però escolta, podem sortir i podem sortir portant més a més el nom de Catalunya al món. Per tant, estic satisfet de presentar avui una altra investigació. Em pertoca també donar les gràcies, i l'havia de fer-lo al final, però ja ho faig ara. Primer, a totes vosaltres, tots vosaltres, tots vostès, si em permeten, prefereixo el tu, però també el vostès, perquè és més respectuós. Gràcies, com és lògic, ho he dit, a la Marta Ferrer, al Manel Capdevila, a la Berta, a tota la gent, a la poca gent que forma part, a la poquíssima gent que forma part de la unitat d'investigació, a tots aquells que col·laboreu i que es doneu el suport. I, per tant, el meu compromís personal i el del conseller per reforçar tant com podem i continuar amb aquesta línia. Després resulta que la investigació d'avui, que presentem avui, per si mateixa ja té un interès molt especial. Estem parlant del món del delicte, que sempre és un món del fracàs del sistema, del fracàs de la societat i del fracàs de la persona, un fracàs que és causa de dolor i de patiment social, de patiment personal, i estem de cercar fórmules d'una forma pràctica i real, no només des d'un punt de vista discursiu, que comportin avançar en la resolució de les contradiccions intrínseques del sistema penal. És com d'una banda fer coses que comportin una menor
proclivitat a la residència i d'altres preservar la seguretat. I com aquest aparent contradicció es formalitza i es fa present amb una actuació concreta. La mediació que portem fent des de l'any 99, per tant no són 4 dies, ja són 14 anys, és una eina que dintre del marc de la justícia restaurativa ens està descobrint nous camins. I la investigació d'avui ens ve a dir quins són els resultats d'aquestes experiències que hem tingut en concret en l'any 2012, amb 121 víctimes que s'han prestat a la investigació. Ja veurem el que ens diuen i ja veurem quines són les conclusions. Així i tot, hem de posar sobre la taula algunes interrogants. Jo suposo que el professor Tamarit, que és el director d'investigació, i que bueno, només que és el director d'investigació, que és qui és, i per tant, tot el que significa la càtedra de dret penal, no farem amb el seu currículum perquè això li correspon a la Lídia Serratusell. Ja ens diran les coses. Però jo sempre, la Marta ho sap, quan m'apropo al món de la justícia restaurativa, m'apropo amb unes reserves importants. No dic jo que siguin legítimes, però el que no sigui legítim és que me les callés. Per tant, ho he de dir davant de tots vosaltres. La primera és que mai en el procés de mediació en el món penal en adults pot comportar una pressió indeguda per la víctima. El sistema ha de funcionar de tal manera, i sobretot a l'inici, que la víctima mai es trobi en una situació en què el dic que no li comporti por o li comporti previsió de problemes. Per tant, la primera cosa, sé que es fa, però cal subratllar-lo sempre. Cal subratllar-lo sempre. I més val pecar de ser molt precavits, no sé si aquesta paraula és bona en català, de tenir molta cura, que no pas de quedar-nos curts. Per tant, mai un procés de mediació pot començar per preguntar a l'infractor si es prestaria o no a un sistema d'aquest tipus. Mai és el meu criteri. Sempre ha de començar per la víctima. Existeix aquesta possibilitat, té aquest tipus de lloc, entren en lloc aquest tipus de factors, tu, vostè, estaria disposada, perquè també té avantatges per la víctima quan es juga bé. Segona qüestió. Hem de veure quan aquests processos es generalitzen. Hem aplicat la mediació a una sèrie de casos que no són tots, com és lògic. Són casos triats en el que els jutges que són més proclius a aquest sistema determinen quins són els casos que ells pensen que són més favorables a aquest sistema. Per tant, ja està bé. I així ha de ser. Però d'aquí a treure conclusions generals n'hi ha un pas. Per tant, no podem deixar de banda les conclusions realment positives que ara veurem que té aquesta metodologia i que comporta un grau important d'humanització i d'atenció a la víctima, però no podem deixar tampoc de banda interrogants per anar amb molta pulcritud, amb molta cura, des d'un punt de vista de l'extensibilitat, de forma manera que no comporta dues coses. Una via de fugida de la condemna. Si la mediació comporta un guany important des d'un punt de vista de menys condemna pel condemnat, hem de començar a pensar si això va bé. Si a més el sistema comporta uns paràmetres que de forma indirecta poden tornar-se contra la víctima, encara més. El professor Tamarit, que d'això sap infinitament més que jo, ens podria explicar de per què en els delictes ordinaris, per dir-ho d'aquesta manera vulgar, el perdó de la víctima no inhibeix mai l'actuació de la justícia i, per tant, del poder constituït en la persecució del delicte. I ho fa això precisament per evitar que el delinqüent, a nivell individual o a nivell grupal, pogués exercir pressió directa o indirecta per la víctima per aconseguir el perdó. Per tant, la llei és molt clara. Encara que la víctima li perdoni, jo, Ministeri Fiscal, el perseguiré i l'acusaré.
tot això que estic dient no està aigualint de cap manera la bondat del procediment i el meu apropament positiu cap al procediment. Simplement dient que quan obrim nous camins hem de ser esperançadors i mirar amb optimisme les avantatges i les possibilitats que ens dona el nou camí i al mateix temps ser curosos perquè no es pugui fer una utilització indeguda i dolorosa de les noves coses. Disculpeu si això posa una mica d'aigua per anticipat, però seria jo molt poc coherent a mi mateix si les meves preguntes i les meves cauteles, que poden ser exagerades, no les posés aquí davant de vosaltres. Dit això, torno al principi, benvingudes, benvinguts, gràcies a tothom, i actualment ja deixo la paraula a la senyora Garriga, que és la presidenta d'AGI, i que ens dirà el que ens ha de dir. Després intervindrà la Lídia Sada-Tocell i per últim el professor Tamarit. Moltes gràcies, senyor director. Benvolgut director del Centre d'Estudis, benvolguda senyora Lídia Serra-Tocell i senyor Tamarit. Com a entitat volem agrair l'oportunitat que avui ens ha donat el Departament de Justícia de compartir aquesta taula que ens permet estar present AGI i que ens permet compartir aquesta investigació que presentarà el doctor Tamarit. Jo potser jugo un avantatge, i dic que jugo un avantatge perquè el doctor Tamarit ja va tenir l'amabilitat de fer-nos una prèvia. I per tant, amb aquesta prèvia, ja sé algunes coses que jo no desvelaré, evidentment, però sé algunes coses. Què hem fet els professionals de la Fundació AGI, si el doctor Tamarit és el que ha fet la investigació i també els seus col·laboradors? Doncs facilitar l'accés. Hem fet de facilitadors a les víctimes que han acceptat aquest procés de mediació. Podríem dir que el procés, no podríem dir, jo ho asseguro a partir de la prèvia que ens va fer, que el procés ha estat profitós. Profitós per qui? Pel Departament de Justícia, perquè disposa d'una investigació més, per tant, ja en tenim una més, bueno, ja tenen vostès una més, no, de tots, de tots una més, exacte. Per la Fundació AGI, perquè ha pogut aportar una praxis professional, una praxis de bons professionals, una praxis que comporta el concepte de qualitat, i per l'universitat, perquè l'universitat, si no compta amb les entitats que estan duent a terme la feina, no poden investigar. Per tant, podríem dir que aquí la Fundació hagi complert amb allò que ara està tan de moda, que es diu responsabilitat social. Però alhora se n'ha beneficiat de saber, que ja ho sabia, però de poder comprovar de l'excel·lència dels seus professionals. Excel·lència i professionals, que avui els hi dono les gràcies, que estan tots aquí davant. I els hi dono les gràcies des de la... Digue'm el nom, no me'n recordo. La Silvina fins a la Sònia. La Sònia com a capdavantera del grup. Moltes gràcies perquè no em veniu pas a escoltar a mi, sinó que veniu a escoltar el doctor Tamarit i la Lídia Serra-Tocell, que potser dirà algunes coses més. Moltíssimes gràcies, i ara toca el doctor Tamarit o la Lídia, no sé qui toca. La Lídia...